Europa i més, Amèrica també. Sempre amunt i avall com un llamp. Miret dirigeix, no es para per res. És genial amb el Japan, atura tots els malvats. Les investigacions de la Miret. Encasquetats. Sisplau, Miret, et donaré mig núvol. No, et compraré un casquet de pell, però un de debò. Un que et mantindrà el cap ben calentet. Però el casquet de núvols és un casquet de debò. T'escalfa el cap primer i després la panxa quan te'l menges. És guai, oi? Els de debò encara són més guais. Necessites un casquet de pell pel gat? Te'n puc donar un. A casa en tinc molts. Espera. Ja està. Ostres, et queda genial. Com et dius? Ell és enjampat i jo la Miret. Gràcies. Zina, de res, Miret. Fins aviat. Ostres, els moscovites són supersimpàtics. Supersimpàtics? I què més? Amb això només faig el ridícul. Doncs jo trobo que la Zina té raó. Et queda de primera aquest casquet. Quina gràcia! Quina vergonya! No em puc treure aquesta monstruositat del cap. Està encallat. No, home, no. El que passa és que tens el cap en forma d'una patata gegant. Sembla que la Zina ens ha fet una petita broma. Au, va, som-hi! Però per què ha de córrer sempre? Zina! Zina, espera't! És superdivertida la broma del casquet enganxat, però com es desenganxa del cap? Ah, és un casquet normal com el meu, guaita. No ho entenc, està enganxat. I en Marius tampoc se'l pot treure. Això sí que és estrany. Oh, malament, Rai. No m'agrada gens quan diu això, perquè després sempre fa... Ho hem d'investigar. Ja està, ja ho ha dit. Una investigació? Que guai, m'agradaria ajudar-te, però ara he d'anar a l'escola. No t'amoïnis, Zina. En Jampat i jo resoldrem l'enigma i després quedarem amb tu. Hem de comprar un casquet de núvols, oi, Jampat? Genials! D'acord, fins després. Senyores i senyors, el primer que aconsegueixi treure's el casquet de pell tindrà un casquet de núvols gratis. Ho has vist? La canalla són els únics que no es poden treure el casquet. Bé, almenys coneixem una víctima, la Zina. L'encasquetador potser ha deixat una pista a casa seva. Au, vine! I no em podries comprar un casquet de núvols pel camí, Quina ràbia, no hi ha ningú. No era tant demanar. Doncs ara no penso investigar. Algú ha entrat forçant la porta. Hi ha restes de pintura. Curiós. Jampat, necessito el teu ull expert. Que em sents, Jampat? Oh, quina catàstrofe! Com me'n podré sortir jo ara tota sola sense el meu super-mega genial gat ajudant? No el resoldré mai, el misteri dels casquets de pell enganxats. Ja està, he trobat una pista. Investigo encara que no vulgui. Tenies raó. Què faries sense mi, Miret? Una llista de noms? Oh, la Zina és l'última de la llista. L'encasquetador potser ha apuntat el nom de totes les seves víctimes en aquesta llista i després, au, l'ha llançat un cop encasquetat la Zina. Aviam! Jo no sóc a la llista i també m'han encasquetat. No hi ha dret. Em vull treure aquest casquet ridícul del cap, com sigui. Oh, que pesat. Mira, ja sé com treure'l, però quan te l'hagi tret deixaràs de rondinar tota l'estona i investigaràs, d'acord? Què passa? Has dit quan me'l treguis. Preparat? A la 1, a les 2, a les 3. A més, eren els meus pèls preferits. Moltes gràcies, Vladi. Cap problema, me'n vaig a entrenar-me. És pintura, sí. La mateixa que hi ha a la porta de Ca l'Zina. O sigui, que qui ha forçat la porta de Ca l'Zina és l'encasquetador. Que llesta que sóc, no trobes, Jampat? Quines galtes! Ho he analitzat tot jo, fins i tot que és cola extra forta de la marca Quicola. Per tant, qui és el llest aquí? Sí, però jo et puc dir que per poder encolar tots aquests casquets, el culpable deu haver comprat tones de cola en alguna botiga. Punt per mi. I l'única botiga de Moscou en liquidació d'estoc de Quicola és de tot i amunts. Doble punt. Soc molt més que llest. Jo sóc en Super Jampat. Sí, bé, està bé. Jo també ho hauria pogut trobar, això, amb la tauleta. És facilíssim. Au, para de rondinar tant i posa't a investigar. D'acord, doncs, anem a de tot i amunts.
senyora Gogol, directora de l'escola primària Màxim Gorki. L'escola on va la Zina. Ella va comprar tot l'estoc de Quicola. Ara mateix li farem una visiteta al seu despatx. Anirem al despatx de la directora sense haver fet cap malifita? T'has donat un cop al cap o què? Senyora Gogol, em dic Miret i m'agradaria fer-li unes quantes preguntes si és que té... D'acord, noieta, però mentre treballo. La calinca no es pot interrompre mai. Bé, som-hi. Per què es deixa posat el casquet al despatx? No li fa massa calor? Això és perquè no me'l puc treure del cap. El tinc enganxat. I jo no sóc l'única que em passa això a l'escola. Entre els professors tothom està... Encasquetat. Això, encasquetat. És molt divertit. Quiet aquí! Les acabo de pintar, aquestes nines, i encara no estan seques. Encara taquen de pintura. Per tant, les potetes fora, boleta de pèl. Per què ha comprat tanta cola Quicola, senyora Gogol? Oh, és per a Ludovic, el professor de dibuix. La fa servir per enganxar les obres dels alumnes al pati. N'organitza una gran exposició. Ostres, una exposició? Deu ser una passada. Podria ser-ho, però en Ludovic és un malcarat que espanta la canalla. És com l'ogre de l'escola. Em sap greu, se'm fa tard. He de tornar a treballar. Guapa, adéu. És ella, Jampat, n'estic segura. La senyora Gogol és l'encasquetadora. Li encanta tot el que és rus i els casquets de pell són típics. Per tant, vol que a la seva escola en dugui tothom, fins i tot a l'interior. Sí, per això deu estar tan contenta. S'ha sortit amb la seva, tota l'escola du casquet. Què, em compres el casquet de núvols? No, després potser. De moment necessitem tenir proves i me les donaran les seves nines russes. Interrogaràs les nines russes? Però si ni tan sols parles rus. No, cap de patata. N'analitzaré la pintura per veure si és la mateixa que hem trobat al teu casquet de pell. Però hem de distreure la senyora Gogol. No et sents, Jampat! Miola una mica, no? No, això mai! No miularé! Tinc la meva dignitat, jo, senyoreta! Això és perquè no saps miular com qualsevol altre gat, segurament. És aquest pobret gatet, ho és. On és la teva mestresseta amb ulleres? Au, anem-la a buscar. Hop! Jo no sóc obès, tinc molt pèl, res més. Ha! Em sap greu, Miret, no és el mateix blau. Al final la senyora Gogol potser és innocent. Bé, doncs ara hem de trobar una altra pista. Ei, i si anem a veure l'exposició al pati? Allà potser trobarem una altra pista. Ja, tu el que vols és seguir la pista dels núvols que hi serviran. Jo? No, i ara. És per la investigació, sí, perquè si busques un indici o una prova, vés al pati de l'escola. És una dita que tenim els gats ajudants. Ets capaç de dir qualsevol ximpleria per omplir la pensiona, tu, Quin gent més bufó que tenim aquí. No n'ha sortit, borrissol. Auxili! M'ha segrestat un paio que no deixa menjar núvols! Ell es diu Jampat i jo sóc la Miret. Ludovic, encantat. Que has vingut a mirar els dibuixos fantàstics que han fet els meus alumnes. Però quina gana que en té. No us bellugueu d'aquí. Vaig a buscar croquetes. En Ludovic és molt amable i no és gens malcarat. La senyora Gogol ens ha volgut engalipar. Núvols tacats de pintura! Això és criminal! Mira si és la mateixa pintura que fa servir l'encasquetador. Encasquetar la gent, d'acord, però tacar els núvols de pintura, això no que no es fa. És la mateixa. En Ludovic deu ser l'encasquetador. Els professors de dibuix sovint tenen pintura a les mans. Celo. En Ludovic ha fet servir la cola per una altra cosa, doncs potser per encasquetar la gent. Això sembla que el posa supercontent. Això és perquè està com un llum. Enverinar els núvols amb pintura és senyal de lluminitis aguda. Aquí! Tubs de Quicola buits! Ostres, has vist quines orelleres més grosses? En Ludovic deu tenir unes orelles superenormes. I pel que sembla, tots els seus alumnes s'hi han fixat, guaita. Ai, pobre, és la riota de tothom. No està bé riure's del físic dels altres. Però és per això que en Ludovic ha encasquetat la gent. Si tothom du casquet de pell, ja no se li veuen les orelles a ningú i, per tant, ningú se'n riu d'ell i ja no fa mala cara com abans. Matrícula d'honor. Molt bé, noieta. Has descobert el meu secret, però creu-me, no el podràs revelar ningú, perquè tindràs els llavis segellats. Vaig a buscar ajuda! Aguanta, Miret! Però què hi fas tu aquí sol?
Ja et tinc, noieta maneble d'orelletes minúscules. Vine aquí. L'home empastifat de pintura, ja ho sabia. Oh, Jean Petonat meu, m'has salvat la vida. No sé com podré agrair-t'ho. Tranquil·la, jo sí que ho sé. Espera't, et faré una foto amb el casquet de núvols posat. On el tens, el casquet de núvols?